Els editors taiwanesos, Locus Publishing, donen sempre un títol en anglès i una mica de dossier o informació sobre els llibres. O això és el que m'han dit, perquè jo només rebo un PDF i aleshores el PDF, el document informàtic, porta el títol en anglès. De vegades és curiós perquè el títol en anglès no s'assembla gens ni mica al títol original xinès. I al final el títol en espanyol ha acabat sent una cosa que no és ni el títol en anglès ni el títol en xinès. Un dels llibres més coneguts de Jimmy Liao, en espanyol es diu Desencuentros, és la història d'un noi i una noia que viuen a la ciutat, són veïns i no ho saben, s'enamoren i es perden perquè queden en un lloc i se'ls esborra el dia i l'hora de la cita, no coincideixen i viuen l'un al costat de l'altre. I fins aquí llegeixo. Però aquest llibre, en xinès és ell sempre va cap a l'esquerra i ella sempre va cap a la dreta. Títol que comercialment diguem que no és particularment bo. I el títol en casa no recordo com era, però no sé, no funcionava. En canvi, Bàrbara Fiore va trobar aquest títol, no sé si va ser la Bàrbara o el seu marit, el Francisco Delgado, però la veritat és que Desencuentros queda perfecte. I moltes vegades jo els dono la traducció del títol xinès, ells tenen el títol en anglès i decideixen a veure què fan, si els barregen, si deixen la traducció del xinès, o si se n'inventen un que els funciona millor. Aquesta és una pregunta una mica difícil, perquè de la literatura xinesa més actual no en tinc tant coneixement. O sigui, conec els autors clàssics, evidentment, la poesia Tang, Song, vull dir, des de Li Bai, Bai Juyi, Tu Fu, Su Tong Po, és a dir, els que tothom coneix, una mica del teatre Yuan, alguna de les novel·les de la dinastia Ming. De la literatura moderna, he de confessar que quan vaig estudiar literatura xinesa a la University of Westminster, em va sobtar que veritablement la literatura xinesa sota Mao és sovint nefasta. Però nefasta. I que hi ha pocs autors que s'aguantin. Però és que si mires una mica més enrere, molts dels autors del moviment 4 de maig tenen tanta urgència, tanta pressa per occidentalitzar la literatura xinesa que en alguns casos fan obres que no s'aguanten gaire. Hi ha algunes honroses excepcions, crec que són grans literats. Lu Xun, per mi, és un grandíssim escriptor. Grandíssim. Un dels grans. El que passa és que està gairebé tot traduït i, a més, és difícil perquè encara està evolucionant cap a un paihua una mica més proper al xinès de carrer, diguem. A mi m'agrada Laosha, per exemple. Laosha, però no el camell Xiangzi, que és el que pensa tothom, no? Tinc un llibret que és inacabat, és una pena, que és una mica les memòries familiars de Laosha, perquè ell era manxú. I per tant la seva família formava part de l'entorn imperial. Suposo que això, entre altres coses, va acabar provocant el seu mai aclarit suïcidi en un parc de Pequín. Va morir ofegat, eh? Que va morir ofegat segur. Si es va ofegar ell o si li van empènyer, ja són figues d'un altre paner. Però aquest és un llibre que m'agrada. Ara, m'hi veuria capaç, m'hi veuria en cor? Potser sí, no ho sé. Però crec que és un llibre que és bonic, té grapa, és un llibre molt personal, cosa que no acostuma a passar en molta literatura de l'època.
I és una pena que l'Auxa no pogués acabar-lo. Però aquest sí, seria un llibre que em faria gràcia per tot això. Perquè a més connecta una mica amb aquesta sensibilitat de Jimmy Liao. Amb aquest món vist una mica des d'un prisma infantil però per un adult. Clar, de traduccions directes no puc per tant recomanar ni Carné ni Manent, perquè no tradueixen directament. I he de confessar que moltes de les traduccions del xinès que he llegit són traduccions a l'anglès. Per exemple, jo Pagin conec amb traduccions angleses més que no pas en traduccions al castellà. Oh, Manel Oller és un bon traductor. Part de les traduccions de Manel Oller, que totes són de qualitat, ara em fallaria que sempre he tingut més tirada pel Jinping Mei. Però no està pas traduït al català, oi, el Jinping Mei? Veus? Però aquesta no, no m'hi vaig en cor de traduir-la perquè és complicadet. Sí que ho està al castellà. I en anglès, precisament, Laosha em va fer una traducció molt curiosa. Quan ell treballava a la School of Oriental and African Studies de Londres, es va traduir, però clar, tots els passatges de més voltatge eròtic en aquella època, estem parlant d'anys 20, van ser censurats, però no els van eliminar. El que van fer és que els van traduir en llatí, per assegurar-se que haurien en mans de gent que tindria el nivell de preparació i d'instrucció necessaris per gaudir-ne, però sense arribar a corrompre'ls.